Se'ls coneix com els canaris de ses mines perquè són sensibles a qualsevol substància química i adverteixen la resta de la societat d'aquests danys. Pateixen sensibilitat química múltiple. La sensibilitat química múltiple és una malaltia ambiental que es deu a l'ús dels productes químics i en els metalls pesats que hi ha avui en dia per tot. La seva malaltia l'ha fet canviar completament els seus hàbits. Colònia, sabons, aliments... El seu cos és intolerant a la radiació i a tots els contaminants tòxics. Han de ser uns sabons a posta, que no duen fragàncies, són lliures de fragàncies, no duen perfum, tant de productes de neteja per la roba, per la casa, per jo mateixa. Jo ara sol comprar espollassa, que li faig tota vista que és per fer la bordat, per fer la planxa, i tot en producció ecològica. Sí. El pollastre normal és un pollastre que està criat d'una manera amb molt de productes químics, d'una manera artificial. I l'alimentació ecològica és una alimentació que és bastant més costosa. Bueno, una Joana, claro, tiene muchas intolerancias, muchas alergias, ella necesita productos muy especiales, ¿vale? Nosotros, en la medida de lo posible, intentamos conseguírselo casi todo, pero a veces incluso a nosotros nos cuesta conseguir los productos que ella necesita. En la majoria de casos, els afectats de sensibilitat química deixen de fer feina en els primers 5 mesos de malaltia. Na Joana, 5 anys després del primer símptoma, segueix treballant. La meva vida social ha canviat dràsticament perquè jo abans era una persona molt activa, alegre, que feia moltes activitats, feia dansa del ventre. Ara ha trobat remei per la seva malaltia a través de la medicina ambiental a una clínica de Palma. Consisteix en injeccions de vitamines i minerals per eliminar metalls i altres compostos del seu cos. Amb 5 anys, la família de na Joana ha gastat 65.000 euros entre medicaments i alimentació. Econòmicament representa un cost que la meva família i jo no podem assumir. Llavors vaig acudir a tots els organismes públics, vaig demanar Seguretat Social, vaig demanar l'Ajuntament de Ciutadella, en el Consell Insular, inclús a Càritas. Tenim la casa per vendre. Em vaig veure obligada a començar una recol·lecta on familiars i amics i gent inclús que no conec ha portat el seu granet d'arena, amb la qual cosa he aconseguit fer quasi la totalitat del tractament, o un poc més de la meitat. Intentem ajudar sobretot amb feina, perquè duros no tenim diners, no en tenim. Per exemple, jo si cuí quatre coses sur tal, ella sap que sí que ara només tenim patates sembrades, per exemple. La dona moltes vegades li fa molt de menjar, la dona hem de tenir esperances de que tot millori. Avui demana ajuda per acabar el tractament, necessita 5.000 euros. Volia demanar a tot aquell que vulgui col·laborar amb el meu tractament que poden fer una aportació, si volen i poden. I des d'aquí vull agrair de tot cor a totes aquelles persones que ja m'han ajudat perquè per jo ha significat molt. Mentrestant, s'aferra l'esperança de qualque dia poder sortir d'aquesta gàbia en què la malaltia l'ha obligat a aïllar-se.